Mercats com aquests són habituals els caps de setmana en moltes localitats dels voltants de Barcelona. Aquí molts aficionats compren els ocells per concursos de cant o simplement per tenir-los a casa. Però de fet la normativa vigent de protecció d'animals prohibeix la venda i l'exhibició pública d'espècies protegides. Només hi ha 4 espècies que, amb caràcter excepcional, poden capturar els ocellaires federats que participen en concursos de cant. Són la cadernera, el pinsà, el verdum i el passerell. Molts aficionats es queixen de la prohibició de caçar femelles i la cria en captivitat. Yo creo que a la larga la única forma de acabar con el tema de pillar pájaros silvestres es dejarlos criar en cautividad. Aquí no se puede criar pájaros en cautividad de silvestres, porque resulta que la legislación que hay no te permite tener hembras. Sí permiten tener machos, como aquí usted ha visto. El Cos d'Agents Rurals va comissar a finals del mes passat 120 exemplars d'ocells frigílids en una finca del municipi de Fonollar, al Bages. Els ocells es caçaven furtivament i amb un mètode il·legal, l'anomenada xarxa japonesa, una xarxa molt fina de 12 metres que els ocells no poden veure en els seus vols migratoris. Aquesta és una de les més de 1.800 actuacions que el Cos d'Agents Rurals va fer l'any passat en referència a la caça i comerç d'aquests ocells. Vale, mira.